El president rus Vladimir Putin adverteix als Estats Units que si despleguen míssils a Europa, Moscou hi respondrà immediatament. Ho farà, diu, apuntant amb armament als països europeus, però també als centres de presa de decisions. És la resposta a Washington després que hagi sortit de manera unilateral del Tractat d'Eliminació de Míssils Convencionals o Nuclears de curt i mitjà abast. En qualsevol cas, Putin ha incidit que el seu país no té intenció de ser el primer en desplegar l'armament.